Hola, sóc la Neus, l'escriptora, I jo, la Gemma, la il·lustradora. i us presentem a... Feti! I el pesticida malèfic! Feti i el pesticida malèfic conté molts conceptes que tècnicament en el món de la ciència no són fàcils d'entendre. Com per exemple, què és un bacteri resistent? Què vol dir que un pesticida pot tardar 100 anys a degradar-se en el medi ambient? I en aquesta història el que hem fet és sintetitzar la manera d'explicar aquests conceptes perquè quedin molt clars i perquè els nens es puguin entendre. I han de començar a entendre aquestes coses que estan passant, perquè són ells que d'aquí uns anys s'hauran d'enfrontar a aquests problemes. Hola, mira, ja estem aquí al meu estudi, com podeu veure, i us explicaré una miqueta el procés creatiu. Primer de tot la Neus va escriure el guió i després va fer una cosa que em va ajudar molt, que és fer com un storyboard, així amb dibuixos més simples, però que em va anar molt bé. No sé si us podeu veure. Ho podeu veure? Ho podeu veure. Tens mal que no he il·lustrat jo, Feti. Però em va anar molt bé, la veritat. Després vaig fer jo l'storyboard, doncs per capítol, aquí tinc tots els 8 capítols, aquí. I res, doncs ja vaig fer jo com el meu estil, no? Una mica més elaborat ja, com per després digitalitzar-ho. Sense cucs, Sense tu no hi ha revolució!